que a mi el que me sobra de sant del Montsecopa és la l'estelada. L'estelada. Llavors jo penso que allà s'hi hauria de posar la bandera catalana. Allà és la que, a més l'estelada està davant d'una creu que trobo que no fa gaire... No, a mi almenys no m'agrada gens veure l'estelada amb la creu a davant de Sant Francesc. Llavors, bueno, jo penso que allà hi ha d'anar la bandera catalana. Ara ho he dit per acabar-ho de... Ja que parlem de Sant Francesc, no? Tots els olotins, sense excepcions, se sentissin a gust, potser s'hauria de treure una simbologia que precedeix el volcà i que no és cap símbol oficial, ni d'Olot, ni de la comarca, ni de Catalunya. En aquest cas, el despenjar aquest símbol, que repeteixo, no representa a tots els olotins i que, a més, ofèn a alguns, no els hi costaria ni un euro, a diferència dels 26.000 euros que han destinat a destruir un altre símbol, en aquest cas, el cementiri municipal. A nosaltres sí que ens agrada l'estelada, evidentment, i després, sí, en creu sense exactament. Però bueno, des de fa molts anys que Esquerra porta en el seu programa electoral la recuperació i la necessitat de potenciar l'espai del Montsecopa com un element de gran interès per la ciutadania.